dos, a quatre i a dos. Oye, senyora, que porto barat per vostè, de bon preu. Ensenya'm a vendre bé, va. Què hem de fer, va? Vinga, senyora, vinga, samarreta. 3 euros avui la tenim. Senyora, que tinc coses molt boniques i bé de preu, eh? Aquesta baratet avui, vinga, baratet. Guaita que bé això, pel nen i per la nena. 5 euros. Nene, 5. Qualitat, producte de la terra. Ho faig bé o no? Ho faig bé? No remedi tant i compri alguna cosa, que m'està remenant, m'està desordenant la roba. Avui a Caçadors de Paraules parlarem dels gitanos catalans. Ara descobrirem com és el català que parlen els gitanos i també quines són les paraules en gitano que, sense saber-ho, els paios diem quan parlem en català. Els gitanos de Tàrrega ens cantaran un dels gèneres més antics del flamenc català, el garrotí. Descobrirem que al barri de Sant Jaume de Perpinyà hi viuen 7.000 gitanos que parlen català i amb ells assistirem a una emotiva missa evangèlica. Déu concedeu un gitano, un d'hivern. 1, 2, 3. I anirem a una escola de música on comprovarem que la Catalunya Nord gaudeix d'un bon planter de rumbers. Avui hem vingut al Mercat de Tàrrega a currar. Bàsicament perquè el Menda no hagi d'acabar xurrant o fent el manguis. No sigui que acabéssim al talego. Atenció, són paraules d'importació, però no pas del castellà. Tu em sabries dir alguna paraula fent servir en català, però que tingui origen gitano? Hòstia, no ho sé. Sí que en sabràs, segur. No. jo no. Jo tampoc. No, no conec gaires de paraules dels... Segur que sí, Dels- Si sí? te les dic jo ja veuràs com Sí? sí. No conec cap. Per exemple, jo li donaré una pista. Menjar. Menjar. Halà. Halà, menjar. Halà. Halà és una de les poquíssimes paraules catalanes que duen el so de la H aspirada i, a més, que ha estat inclosa al diccionari normatiu. Halà és menjar i de la teca en podríem dir la halància o el halo, encara que aquests derivats ja no entren al diccionari. Doncs encara que ningú ho diria, el català té moltes paraules que procedeixen de la llengua dels gitanos i, a més, les utilitzem contínuament. La cartipell pot pudor. Menjar i robar. Com ho has dit, això, Pau? La palmat. Ah, la palmat. Sí, això ho havia sentit a dir. L'adinyat. So vas dormir? Calé, sí, calé. Cangueli, sí. Lo que no sabia que venia de gitano. I encara n'hi ha més. Privar, pirar, fotre, xingar, pringar, birlar o fer el longuis. A Catalunya hi ha uns 60.000 gitanos i potser una quarta part són de famílies instal·lades aquí des de fa segles. A Lleida n'hi ha molts i l'Antoni Salazar, un dels oncles més respectats, es va oferir per presentar-me'n uns quants. A veure, apellits reconeguts a Lleida i comarques eren Pubills i Jiménez. Aquests són els més importants. Pubills i Jiménez. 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 Es pronunciat així amb la G catalana. Amb la G catalana. No G de castellà. No, se va canviar amb el temps, però realment el que es funde, quan realment venen els gitanos de la Índia, el 1425, aterrissem, em sagraden les comarques, em sagrada això, i que agafen apellits de les cases parials de gent que tenien títols, els gitanos. I llavors aquests títols comencen amb Jiménez i Pubills. Gitano, individu d'una de les tribus que, provinent del nord-oest de l'Índia, al segle XIII es van escampar per Europa. El nom té el seu origen en Aegyptanus, que vol dir egipci en llatí, perquè durant molts anys es va creure que els gitanos procedien d'Egipte. D'Aegyptanus va passar al castellà egipciano, i d'aquí a gitano. En català, doncs, gitano. Alguns catalans diuen gità, però s'equivoquen perquè només amb la forma gitano es pot pronunciar aquella expressió immortal que diu la mare del Tano quan era gitano. Bueno, mira, ara et presento els patriarques, part de la història mítics de la nostra terra. Els homes que em presentaven Salazar eren, sens dubte, els més elegants del mercat. Són presumits, els gitanos. Molt. Lo que posem sempre les dones al racó. Perquè tenen poques se les xurin. Que se les xurin? Claro. Xuri és robar, no? Robar. Digueu-me algunes paraules en calor que fem servir nosaltres en català. És la xila teva romí. És la xila teva romí. No he entès res. És guapa la teva dona? Sí, és guapa la teva dona. I com ho ha dit, això? Van venir. És gatxí la teva romí? No, aquí no. Van venir. Van venir. Que és guapa. És van venir la teva... Romí. Romí és... Romí. És dona. Romí, què és? Dona. Dona. El rom ets tu. Rom, home. Romí, dona. Ah,
Els gitanos catalans parlen català des del segle XV, però la seva llengua pròpia és el caló, una variant ibèrica del romaní que parlen tots els gitanos del món. Avui dia, el caló ja no existeix com a llengua. Ha perdut els verbs, les conjugacions, els adjectius, però els gitanos encara en saben moltes paraules i poden utilitzar-les per parlar sense que els paios els entenguin. Com era abans la feina dels gitanos? Amb un paquetet anaven a vendre les cases. I nosaltres buscàvem una mula, un cavall, una burra, i les veníem. Miràvem de poder-los enganyar per guanyar més, si no, no podíem jalar. I que es plora i tot. I llavors nosaltres a jaure la pallera. Esperar, que vinguis I llavors un dia la juerga gitaneta, ballar, cantar i això. Sí, contar una història que va passar. Un gitano que va vindre, un gitano català, va vindre de Barcelona i a Lleida se va quedar. Va demanar una gitana que li deien la Pilar, d'una família de Lleida, la família Sala. En Ramon Pubill és un dels millors ballarins del que se'n diu la Lleida Carrinclona. Carrincló a Barcelona és una cosa, per dir-ho així, una mica de modè, no? És una cosa passada de moda, en fi, una mica de gust dubtós perquè ja no està al dia, no? En canvi, a Lleida, carrincló vol dir castís. Una persona carrinclona és una persona molt de Lleida. I això és un altre gitanisme, a més del barri vell de Lleida, no? I d'allà s'estès a tot el lleidatà. I del Mercat de Tàrrega m'han fet venir aquí, al Verdú, per ensenyar-me com sona la joia dels gitanos catalans, el garrotín. A garrotín, vera de Sant Jan. A garrotín, vera de Sant Jan. Peixetera, punyetera! Ea! M'has donat un peix poder! Epa! Si no em tornes la peseta, li diré tota la gent. A garrotín, vera de Sant Joan. A garrotín, vera de Sant Joan. Ole! Ole! Escolta'm, què és el garrotín exactament? El garrotín és la bandera de Catalunya, perquè va començar abans que la sardana. Amb tots els respectes a la sardana perquè me l'estimo. El garrotín és un dels balls del flamenc tradicional de Catalunya i se suposa que podria ser l'autèntic origen de la rumba catalana. Les lletres solen ser improvisades i sempre picants o divertides. Què més canteu? Lo sandó, la rumba vella, la farruca. Quan obrien una boda, doncs el primer que feien, cantar la rondenya. I llavors era un tradicional ball nostre d'antigüetat dels vells. La fira de Verdun, bellesa tradicional. Ole, ole! De la fira de Verdun, i s'apropen les comarques, i avui comença la fira. Vamos! De la fira de Verdun. Ole, ole! Ole, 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 ole! Els gitanos catalans m'havien robat el cor. Volia saber-ne més. L'oncle Sisquet em va enviar a Perpinyà a conèixer els seus amics del barri de Sant Jaume. Es calcula que per aquí dalt, a la Catalunya Nord, deuen parlar el català unes 100.000 persones. I jo no parlo francès. Bé, en P. No, en PP. De manera que espero trobar-ne alguna. Si ens hem de refiar dels signes externs, la cosa promet. A Perpinyà tot és català i va embolicat amb la senyera. Però a l'hora de parlar ja és una altra cosa. Per anar al barri de Sant Jaume, parla català? No, Saint-Jacques és a dalt de Perpinyà. Cap allà? Cap allà, sí. Val. Parla català, vostè? Poc. Una miqueta. Una miqueta. Gràcies, Adiós. Em sabries dir per arribar al barri de Sant Jaume? Je comprends pas le catalan. Ah, ok. La primera a l'esquerra. Y después la primera a la derecha y tira recto. Sant Jaume cap allà. Sí, cap allà. Vostè parla català, no serà pas gitano, vostè?
No? No soc pas moreno. No, se'l veu bastant blanquet per ser gitano. Cap allà, Sí. Gràcies. Bon dia. Vaig arribar al barri de Sant Jaume de bon matí. El mercat de la plaça Cassanyes estava en plena activitat, però hi havia pocs crits. Em sembla que aquí dalt són més silenciosos que nosaltres. Per nenes, per les nenes. Per les nenes per regal, Per regal, sí. A 3 euros, això? A 3 euros tots, a pres d'impuest. Com diries d'això? Això se'n diu una jipa. Una jipa? Una jipa. Nosaltres en diríem una faldilla. Una faldilla, també. Els sairets. Com en dius d'això, tu? Això un tricot. Tricot. Bon dia, nena, com vas? Bé? Aquí ens sois guapos. I això també. Tu els hi dius coses maques a les clientes o no? Sí. Què els hi dius? Hola, maque, com va? Que és molt guapo. Deixa'm fer un petonet. Ai, al mateix temps te n'aprofites, No, que som cristià. No, això no, tinc mainatges. Escolta'm, el gitano és molt presumit o què? Cal ser macos, cal ser ben vestits, ben trobats, per mort que la gent vegi... Aquest nen marca bé, és maco, s'apropen la gent, ben perfumat, sobretot perfumat. I les dents rentades. Les dents molt ben rentades. Molt rentades, sí. S'han rentat aquest dematí, ben netes. 1, 2, 3! Just havent dinat, m'havien convidat a participar en una classe de rumba feta tota en català. La classe la fa en Janot Soler, membre de Tecameli, un dels grups de rumba més importants del nord. Com va això de la rumba per aquí, a Perpinyà? A veure, el problema de la fer bé. Sí? Sí. Escolta'm, vosaltres què feu? Feu rumba catalana? Sí. Li diríeu rumba catalana? Per nosaltres rumba catalana, vist que cantem en català, és rumba catalana. Llama que Paula que m'estic, hi ha una noia que m'agrada. Jo vaig trapar-la a sus companyes i li vaig dir que m'agradava. Com a ídols, qui teniu de la rumba? Aquí tenim? Sí, qui és... La que representa la rumba aquí, hi ha dos grups que es viatgen per tot dins del món i que representen la rumba de Perpinyà, és els rumberos catalans i els tecamelis, nosaltres. Vosaltres dieu tecamelis? Sí, tecamelis. Que en calor, camelat, sí, vol dir? Tecameli, te vull, t'estimi. T'estimo. Grans moments del català. Ella té molt poder, ella té molt poder, Barcelona és poderosa, Barcelona té molt poder. El 9 d'agost del 92, la rumba catalana es va presentar a la resta de la humanitat de la mà, entre d'altres, de Paret, Los Amaya i Los Manolos. Xica gitana, gitaneta nostra, tan plena de gràcia. Bona mar que sí, que gitaneta meva, mare amor, i gitaneta nostra, mare amor, romàntica reina, mare amor, la que ens va parir. Però jo encara no havia vist el barri i ja m'esperaven per ensenyar-me'l. La cita era al Cafè Floreal, el preferit dels més grans. Ets en Pote? Sí, exacte. Molt bé, ets el meu guia? Naheu. Naheu? Naheu, passeu, naheu. Naheu és passar, nahar és passar. Sí? En calor, sí. Feu servir moltes paraules en calor, que les barregeu amb el català? I ja està. Per exemple, nahar? Nahar, vesten. Què més dieu així amb calor? Oi, que hagi pell bombanó, que si ni la cubà, xavarró. Ui, el que ha dit ara, no entès res. Cabarró, què vol dir? Xavarró, noi. Ah, noi, xavarró. Oi, que és guapo que menjar, noi. Els gitanos de Perpinyà parlen amb la fonètica del català central, però amb les paraules pròpies del rossellonès. És un català de gent que ha viatjat per aquí, per allà, amb algun element de calor residual, amb alguna paraula d'occità per les famílies que havien viatjat a Occitània, elements de castellà que penses, i que hi fa aquí, aquest castellà. Un català propi, únic al món, que no és la llengua dels gitanos parlada pels gitanos de Perpinyà, sinó que és la llengua dels gitanos parlada per molts gitanos de tot l'estat francès. Digue, expliquem una mica la història dels gitanos de Perpinyà. Els primers gitanos que se van estar a cases, eren 1820. L'any 1820? Sí. I, bueno, ja hi havia abans, però estaven a Macarros, com hi havia les ancians. Els primers a tenir casa, va ser el 1820. El primer que va comprar una casa... Molts dels gitanos de Perpinyà van arribar aquí fugint del franquisme. Ara ja són milers.
2.500. 2.500. Però en 3 barrios que hi ha a Perpinyà, som 7.000. 7.000. I tots parleu català? Tots els gitanos parlen català? Clar, la nostra llengua, el català. O sigui, entre vosaltres no parleu mai francès, eh? Sempre català. Sempre català, Som gitanos. El català és l'idioma dels És el gitanos. paio per paio. El paio parla paio. La paraula paio és millor no dir-la gaire de Portbou cap amunt. Els gitanos nord-catalans en diuen paio del francès i de la gent que el parla, amb una connotació afegida de pagès o rústic. Allà és més aviat una paraula lletja. Però de Portbou cap avall no hi ha cap problema. Paio és una paraula neutra que entre els gitanos designa tot aquell que no és gitano i entre els paios vol dir individu o subjecte. Tothom saluda en Pota i en Nick amb molt respecte. Pertanyen a una categoria especial, són oncles. I quan s'és oncle? Quan tens més edat? Esclar, tampoc agafes cap als 65 anys o 5 ja muntant, ja... Que xajaio, que en diuen, quan xajaio ja comença a apuntar. Quines feines fa l'oncle? Clar, bé, quan és un problema prou important d'un matrimoni, que se deixen, o coses així, o quan hi ha una disputa, que els homes d'edat hi van i ho arreglen. Els gitanos hi ha homes grans i els que adoben les coses. Adoben vols dir que ho arreglen. Ho arreglen els homes, clar. Endevina d'on són. Doncs el Ball de Gitanes, aquí a casa nostra, és un ball del seguici de la Festa Major i és un ball amb molt de color, és un ball en què hi ha una sèrie de xiques que van amb uns vestits de colors diferents, porten unes cintes a les mans, aquestes cintes estan lligades amb un arbre central que porta un diable i aquestes noies van ballant, trenant i destrenant aquestes cintes. El que conegui el món del tèxtil sap que hi ha les peces de roba, quan se porten a vendre, o es portaven abans, el que quedava al final se deia la bandera. Doncs aprofitant les banderes dels últims retalls d'aquestes peces, amb allò es feien ells les faldilles. I segurament aquestes faldilles estan fetes amb diverses peces, diferents volants de diferents colors, i es diu que molt probablement el nom de Ball de Gitanes ve d'aquí. La Montserrat i el Ferran són de Reus, on és molt popular el Ball de Gitanes. En altres comarques de Catalunya, com el Vallès, també es fa aquest mateix ball. M'han convidat a una predicació a l'església evangèlica del barri. El que no sé si l'entendré, perquè no m'han dit si la faran en paio, o sigui francès, o en gitano, o sigui català. Banyes la tua Iglesia nit i que tot sigui fet, Senyor, segons el teu esperit, el meu. Amén. Del meu Pare als nostres cors, manifesta-te. Amén. Esvem el teu poble, meu Déu, manifesta-te, Déu meu, per la glòria del teu nom, meu Déu. L'assemblea en gitano se diu la cangrí. Déu com se diu en gitano? Un divel. Xavarró de Bresco també, el fill de Déu. Xavarró d'un divel, el fill de Déu. Quan Déu diu a l'home, vos estimi, vos vull salvar, són paraules de veritat, perquè li surten del fons del seu cor. Tu li dones l'esquena, ell te dona la faça. Tu el repusses, ell te dona la mà. El desir de Déu, el ple de Déu, el goig de Déu, fora que tots els homes fossin salvats. Men malorosament tots els homes no ho volen. Ai, que fora bonic d'assassinar tots a la creu del Calvari i de dir, Déu meu, jo vinc com som. Crec a la teva paraula, te demani perdó, tinc menester de tu. Estava impressionat de debò. Li havia d'explicar al mestre. Mestre, què tenen els gitanos que els fa tan especials?
Jo penso sincerament que els gitanos fan pujar la mitja del país. Primera, són guapos i elegants, com heu pogut comprovar. Hi ha altres persones guapes i elegants, no vull mirar ningú, però els gitanos són especialment guapos i elegants. Segona, és un tema més accessori, però per exemple en el tema musical, jo soc músic, nosaltres som un país justet. Hem de ser realistes. I tot el que han fet els gitanos per el món de la cultura musical d'aquest país ha sigut colossal. O sigui, des d'aquest punt de vista, trobo que fan pujar la mitja moltíssim. Mestre, esteu menjant xiclet? No, estic menjant un pollastre a l'ast. Passa que me'ls menjo comprimits. Gràcies, mestre. Ja veieu que escoltar el mestre cada cop és més dolorós. En fi, la setmana passada us van demanar els millors crits de firaires i són aquests. Més barat que una bossa de pipes! Que ens l'heu fet arribar des de Vilafranca del Penedès. Un altre... Tasses i plats! Ni s'arruguen ni es planxen! Que l'heu sentit al mercat de Terrassa. I, el millor de la setmana, sentit al mercat de Sant Boi. Vinga, nenes, que això és com el Corte Inglés, però sense escales mecàniques! Per la setmana vinent, envieu-nos els millors malnoms o àlies que conegueu. Per exemple, aquell amic meu que li diuen el bocapudenta, pobre. O a mi, que no paren de dir-me el Mindundi i encara no sé per què. I és que en el proper capítol de Caçadors de Paraules analitzarem les paraules que més ens marquen, els noms i els cognoms. Per què ens diem com ens diem i com ens afecta. I t'agrada dir-te, Noemí? No, sempre no. Jana, Pol, Marc, Canel. Apa! Siau!